No s'oblida, no, aquest amor? No s'oblida. Hi ha amors que no... Un personatge, Rosa, especial. Tu si pots donar una pista. Si pots donar una pista. No, sense obrir la boca. Fes aquest símbol, allò que hem fet abans, el gest aquell. Bigoti. Qui és? En Vicenç està imitant un personatge. Hi ha un pintor. Torna-hi. Rosa, qui era? Sí, ara me'n recordo un nom, el gran pintor famós. Qui era? No me acuerdo, lo recuerdo bien. Los hermanos Max. El projecte de les tertúlies i dels punts de lectura és sortir de la biblioteca, o sigui, sortir del que són els propis murs de la biblioteca i realitzar unes accions fora. Estic amb el punt de lectura perquè és una qüestió que m'atrau. Inclús m'ha motivat per tornar a llegir, cosa que feia anys que no llegia. Obrir la curiositat per aprendre, facilitar la comprensió lectora i la reflexió, afavorir l'hàbit de compartir recursos, crear espais de relació i d'intercanvi, crear enllaços entre els usuaris de les entitats i la biblioteca del barri, introduir elements culturals i formatius a les dinàmiques que ja es duien a les entitats. És un punt que no podem oblidar perquè llegint és molt atractiu per incentivar les capacitats intel·lectuals, encara que siguem grans. És un dels pocs temes, així com la musculatura i els ossos se'ns debiliten, la ment, si la treballem, encara la podem desenvolupar. L'avantatge nostre és que hi ha un substrat d'entitats que permet treballar conjuntament. El que sí que ens facilitava portar-ho a terme és que prèviament la biblioteca ja coneixia les diferents entitats. Són molt diverses. Per tant, aquests usuaris que les entitats ja tenen, nosaltres com a biblioteca no hi podríem arribar, segurament. I potser no tornaran a venir, a part del dia que van venir de visita, no tornaran a venir a la biblioteca. Però per ells penso que haurà sigut una experiència interessant. Doncs també una de les altres entitats que portem és l'ESCO, que és també sobre dones, només són dones aquí que tenim. I després hi ha una altra, que és Gavina, Salvador Gavina, que són nois de 13, 14 i 15 anys. I amb els tres doncs, intentem, a part de tres més que porta la Lourdes, doncs amb aquests tres doncs, intentem doncs, això, que siguin temes també d'actualitat o temes també de cultura catalana, temes una mica que siguin a l'interès de tots. En els centres, tots aquests centres que ja tenen altres activitats, que ja tenen altres propostes pels seus usuaris, entressin amb la idea de que a partir de la lectura i a partir del text i a partir de la conversa i de les dinàmiques de relació és una manera també d'enriquir les seves propostes. Seria extreure una experiència que servís per donar continuïtat a activitats formatives i activitats de relació entre la gent. Ha fet de la lectura un espai de trobada, un espai de xerrar, un espai de passar-s'ho bé. Ha apropat el que és llegir a tothom, fins i tot a gent que fa poc que ha après a llegir i escriure. Bé, ha estat una activitat que s'ha consolidat els divendres, ens ha alegrat tots els divendres i tenim la voluntat de continuar-hi. És veritat que el llistó està molt alt i que la Lourdes ens ha proposat activitats molt creatives, molt dinàmiques i molt divertides que les intentarem mantenir. Són un munt de gent que en algun moment s'ha trobat amb unes altres persones i han pogut llegir llibres o llegir articles o llegir un poema, comentar-lo i a partir d'aquí parlar de les seves altres coses, que és com moltes vegades derivaven les... Jo sé quin és el poble més maco d'Espanya. Això és una endevinalla. El Bolsa? No, jo no. Més maco d'Espanya? El Barracín.